Hola a tothom. Aquest cop tinc el plaer de parlar amb la Gene dins de la nostra secció de Cotrobades. La Gene és una de les participants de l'or que tenim aquí a la terrassa del Centre Cívic Can Deu. Gene, què tal, com estàs? Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a tu per tenir aquesta estoneta amb mi. M'agradaria saber, primer de tot, Gene, què significa per tu tenir a càrrec una taula de cultiu? Doncs bé, mira, jo puc dir-te que per mi una taula de cultiu és un espai de natura, un lloc on puc gaudir sola o en família, i que em permet entendre millor per què és necessari el sol i l'aigua pel bon desenvolupament dels cultius. També m'ha ensenyat a que he de ser pacient, vull dir que el temps no el marco jo, sinó que el marca la pròpia natura. Per altra banda, clar, et permet doncs, gaudir de cultius més bons i més sans, ja que estan lliures d'insecticides, i el plaer que tens de menjar un cultiu recent agafat del terra, això no hi ha paraules, la veritat. Molt bé, perquè no ho havia comentat abans, però bueno, comentar que tenim un, dos, tres, quatre, cinc taules, si no m'equivoco, gent, a la Sí, terrassa. efectivament. Sí. Cinc taules que entre tu i Xavi, quatre persones més, us encarregueu del manteniment Sí, d'aquestes sí, taules. Cinc sí. persones més, us Sí. encarregueu del manteniment d'aquestes taules. Abans estaven a la Efectivament. terrassa de dalt, ara estan al jardí. Bueno, res, només era per comentar això perquè la gent ho sàpiga. Tu que ja ets una experta en horticultura urbana i estàs fent cursos i ho gaudeixes molt, per la gent que es vulgui iniciar en horticultura urbana, quins tips o quins consells li podries donar a una persona que vol iniciar-se? Mira, jo d'entrada els diria primer de tot que es plantegessin una sèrie de preguntes. Una d'elles seria si estan elles disposades a invertir part de les seves hores lliures a la cura d'un hort, ja sigui de terra o de taula. I una altra pregunta seria si tindran la paciència suficient de deixar que la natura segueixi el seu curs. En el moment que ells diuen sí, estic d'acord, jo el que els diria és que comencin a recollir informació, que llegeixin moltíssim, que preguntin a amics, familiars o coneguts que ja estiguin experimentant amb un hort, ja sigui de terra o de taula, i que els hi preguntin tipus de quins errors poden cometre, com està la experiència, vull dir que vagin indagant cada vegada més. I a part d'això, doncs, que comencin a buscar un lloc que hi hagi com un mínim d'unes 6 hores de llum, que comencin a plantar de cultius que siguin fàcils, variats i de curta durada, com pot ser tiams, rabanets, cabdells de tudela, pastanagues, que comencin. També que comencin i que plantin aromàtiques, ja que els hi facilitarà per vigilar les plagues i possibles malalties. I a part, també s'ha de pensar que les aromàtiques el que fan és aportar fauna que és beneficiosa per a l'hort, com poden ser les abelles o les papallones. Aquests serien una gran part dels consells que els hi donaria, no? I a part d'això és que en cap moment se desanimin, és a dir, que dels errors un aprèn. Vull dir, és que no hi ha més. Vull dir, si una vegada no surt bé, no vol dir que és que plegar i dir fins aquí hem arribat, no. Continua, mira on t'has equivocat o com pots millorar i pregunta. Vull dir, aquests jo crec que serien els consells que jo els hi donaria, principalment.
i que M'ha sobretot semblat tinguessin molta il·lusió. molt interessant el primer que has dit, el tema de la paciència i el temps. Perquè Sí. crec que molta gent pensa que és plantar i ja crecerà, no? I crecerà la Efectivament. primera i clar, requereix de lo que tu dius, de molt temps, de molta paciència i de molta informació i recerca. Clar, per això és molt important que primer que ells es facin la pregunta si realment estan disposats a fer-ho. Exacte, Perquè molt si ja important. d'entrada diuen, uf, no, deixa-ho estar, no, ni comencis, ni Clar. comencis, vull dir. Necessites això, és informar-te i veure que, bueno, que tothom comença pel mateix, ningú neix ensenyat i que, bueno, que hi haurà errors, però un any tindràs un error i a l'any següent segurament aquell error ja no cometràs, tindràs potser uns altres. Però bé, Exacte. vull dir, tots hem començat per aquí i funciona així, no hi ha més. Molt bé. Per acabar, m'agradaria comentar que amb totes les restriccions que hem tingut amb la sequera i que hem patit, comentar a la gent que hem passat de tenir un hort de regadiu a passar a tenir un hort de secà. Comenten així breument com ha sigut aquest procés i quines dificultats heu tingut. Mira, no ha estat, a veure, d'entrada no ha estat un procés ràpid ni senzill. S'ha necessitat recollir una vegada més molta informació i llegir moltíssim. Per altra banda, puc dir, per la meva experiència, és que vaig tindre que entrar en contacte amb entitats que estava formada per pagesos, els quals em van donar molt d'ajut i suport i em van explicar, doncs, experiències. Clar, un dels primers problemes que teníem era, bueno, tenim un substracte que està preparat per regadiu. Què fem? Clar, i el primer que em van dir va ser, doncs bé, el primer que has de fer és que el substracte, preparar-lo per secar. O sigui, ha de ser més esponjós, vull dir que sigui capaç d'agafar la humitat i si hi ha la sort que plou, doncs benvingut sigui pel propi cultiu. També ens van ajudar perquè, clar, vull dir, no hi ha planter de secar. Tot el que ja pots trobar són llavors, però clar, tampoc no en trobes. I llavors em van ajudar a que em fiqués en contacte amb altres entitats com per poder aconseguir llavors que fossin secar-secar. I, bueno, efectivament, doncs, vaig anar en busca d'elles i, en principi, podem dir és que sembla ser que està funcionant bé, no? També és veritat que ells també em van comentar que, a veure, que per ells tampoc no havia estat fàcil i em van explicar una Clar. mica que la seva experiència és que ells van haver de començar a optar de secar durant la pandèmia. Perquè com que no podien sortir ni anar a regar, van haver de començar a canviar una mica tot el que tenien preparat. Vale? Vull dir, per ells tampoc no va ser un procés fàcil i de fet em van comentar que aquí a Catalunya de fet molts pagesos ja fa quasi 4 anys que estan començant a plantar i a dessecar perquè ja estan veient que realment el canvi climàtic està provocant cada vegada sequeres més fortes. Clar, després, clar, indiscutiblement, és el que em va comentar i em va quedar molt gravat, no? El que em va comentar i em va dir és que en general hi ha la idea que l'hort de secà no és viable. Aquesta és la idea que tothom té. Però realment és un bon exemple de l'aprofitament dels recursos que tenim a l'abast. I realment, vull dir, clar, si ho mires i després de llegir veus que sí, que realment és així, perquè només les plantes, només, de fet, només necessiten de l'aigua de pluja i de tard, sempre i quan tinguis un substracte ben preparat. Ben adequat. Perquè, clar, el secret no deixa de ser d'acostumar a la planta a que rebi poca quantitat d'aigua. Vale. És veritat, és que la producció que s'obté, també això és més una cosa que llegeixes i t'ho diuen, diu, el primer any la producció serà més petita, Ja. perquè clar, la planta s'ha d'anar acostumant,
tot és menys quantitat, un calibre en general més petit, però molt més concentrat. Vale. Perquè com que no hi ha aigua, doncs llavors, clar, es queda molt més gustós, realment. Jo els hi preguntava, però existeixen cultius realment que siguin exclusivament de secà? Diu, mira, hi ha uns que sí que és veritat que són totalment de secà, però realment pensa que no hi ha un cultiu de regadiu i un cultiu de secà. Tot és Vale. com tu adaptis la planta en el teu substrat. Vale. Vull dir, i clar, llavors, pues, bé, llavors vaig dir, però un tomàquet, diu, un tomàquet, hi ha tomàquets, ja existeixen tomàquets de secà. I realment, vull dir, hem vist que, bueno, l'experiència amb el que tenim nosaltres plantat en aquest moment a la nostra taula, doncs poder que vam plantar carbassons que estàvem acostumats a plantar-los amb regadiu i estan començant a sortir les seves plantes, vull dir, gira-sols han sortit i tot el que tenim, pues, realment estem contents perquè està sortint. Que bé. Estem Bueno, molt contents, la veritat. sóc conscient i sé que tot això que has explicat en qüestió de 3 minutets ha sigut un procés molt llarg, de molta recerca, ho sé, de molta informació, d'anar investigant, d'anar preguntant. Sí. Bueno, no, jo volia donar-te les gràcies perquè, bueno, gràcies a tu hem pogut iniciar aquest nou projecte i jo estic molt contenta amb això i crec que la resta no, crec no, estic segura que la resta també i bueno, és una experiència positiva, nova, positiva, amb incertidumbre, però jo crec que molt bona. És que hem de pensar que davant del canvi climàtic les sequeres cada vegada seran més fortes. Llavors no toca més remei que intentar fer un canvi de mentalitat. O ens Sí. adaptem o anem No, no, malament. això sempre, i tant. Això sempre, no? Per això, clar, és molt més fàcil, o diguem-ho d'alguna manera, totalment. Totalment. També és el que estem més acostumats. Però també crec que, bueno, ara toca un canvi, doncs, és qüestió d'anar mentalitzat, de tindre, això sí, molta paciència, tal com Sí. t'he dit. Però és molt important que jo animaria a tothom és que ho provés, perquè, però sempre i quan primer que es plantegi si està disposat, Exacte. perquè, clar, no tothom està disposat a invertir les seves hores en estar pendent que a veure si té la plaga, si no té la plaga, si està bé o no està bé. No. És molt important. Ara, jo els animo i la veritat, si la primera vegada no surt bé, que segueixin insistint. Vull Correcte. dir, i a mesura que vagin practicant, veuran és que cada vegada anirà millor. I la veritat, és una experiència que val la pena i si tens família i nens, val la pena començar a inculcar pues, la necessitat d'aquests recursos que són molt importants a la naturalesa i per ser humà. Molt bé. Doncs, Gene, fins aquí aquesta petita entrevista. Jo et vull donar les gràcies, no avui, sinó totes les vegades que hem parlat. Gràcies per aquesta estoneta. Espero que a la gent li agradi i anem parlant. Moltes gràcies, Gene. Jo també espero que els hi hagi agradat i que els hi serveixi per animar-se i començar, que ens fa falta a tots és que hi hagi més verd en totes les nostres ciutats. Sí, estic totalment d'acord. I menys i menys, i menys i menys. Sí, Però bé, exacte. a veure si amb això ho aconseguim. Moltes gràcies. Una abraçada forta. Gràcies moltes altres. Adéu. Adéu.